Hola, bon dia. Benvinguts, encara que sigui a l'online. Esperàvem tenir alguns aquí presents. De fet, us havia portat alguns detallets pels que vinguéssiu presents, doncs, però no hi ha hagut l'ocasió. Molt bé, el meu nom és Carme de la Fuente Brull. Avui estic aquí com a directora de formació i responsable de gestió de serveis a l'associat de Natural Optics Group. I primerament volia donar les gràcies també a la FUT per organitzar aquestes jornades de futurs possibles que ens han de permetre fer un cop d'ull a les diferents opcions, al ventall d'opcions i oportunitats que plantegen els estudis que esteu cursant. La meva intenció avui és posar el punt d'accent en l'emprenedoria i intentar despertar en vosaltres el cuc o l'interès per ser emprenedors en el sector de l'òptica. Bàsicament, per començar, voldria explicar-vos una mica quines raons hi haurien per emprendre. Segur que n'hi ha moltes més, però voldria ficar l'accent en 3 que crec que són molt importants. Una seria que podreu crear el vostre entorn laboral, l'entorn que sempre heu somiat. I si no heu treballat mai, doncs no entendreu ben bé què vol dir aquesta raó, però si heu treballat alguna vegada segurament sí que us pot semblar interessant pensar en crear un entorn que sigui com vosaltres voleu que sigui. Igual que també podreu especialitzar-vos i ser l'òptic optometrista que vulgueu ser. I quan dic això, parlo de congruència personal, parlo de viure la vida pensant, sentint i fent tot allò que un creu que ha de fer i com vol que sigui. Sí que és cert que sentireu moltes veus que us diran ostres, que emprendre que és un sector amb molta competència i no falta raó, però també us diria que hi ha moltes oportunitats. I per demostrar-vos que hi ha moltes oportunitats, us porto quatre dades sectorials. Actualment, de 47 milions de persones que formen l'estat espanyol, un 63% de la població necessita d'equipaments òptics en el seu dia a dia per gaudir d'una bona visió. Per tant, hi ha un ampli espectre de població que pot necessitar els nostres serveis. Alhora, també la població està envellida. Tenim pràcticament el mateix nombre de persones jubilades que de persones de menys de 19 anys. I ja sabem que el món de l'òptica, si no has necessitat mai correcció òptica, quan arriba la presbícia hi caus. És a dir, que és un negoci segur. També, si anem a mirar 4 dades sectorials de com se divideix una mica l'estructura, això serien dades de gener a desembre de 2021, és a dir, com se divideix el pastís del que significa el negoci de l'òptica, a dintre de l'òptica, parlaríem de que les lents oftàlmiques estarien al voltant del 60%, que les muntures representen un 17,3%, que les ulleres de sol representen un 10,4% i les lents de contacte un 10,2%, i una miqueta, una petita llesca, diguéssim, seria per als productes de tenir cura dels ulls. Pensem que aquí no hi ha, amb aquestes dades, perquè això són dades de producte, no hi ha ni l'audiologia, que també es presenta dintre del món del sector, i els serveis professionals. Els serveis professionals, si els incloguéssim aquí, estarien al voltant del 2%, i aquesta crec que és una assignatura bastant pendent dintre del sector, que els serveis professionals siguin una part important del negoci. I l'audiologia, aquells que incorporen l'audiologia al seu centre, estan incrementant la seva facturació entre un 10 i un 25%. Per tant, també hauríem de pensar que és una bona opció incorporar aquest segment que al final tot té a veure amb els sentits. Quan mou el sector de l'òptica? Per tant, jo us deia, hi ha oportunitats. Aquí tenim dades fins a 2020. 2020 no en fem cas, serà un any que tots recordarem a les nostres vides per ser l'any de la pandèmia, però si ens oblidem d'aquest any, que
i s'hi van moure 1.500 milions d'euros, tampoc és poca cosa, al territori espanyol. Vull dir, doncs estem parlant de que al voltant de 1.800 milions d'euros són els que s'estan bellugant al sector. Per tant, qui us digui que no hi ha oportunitats, us diria, home, repenseu-vos-ho, sí que hi ha oportunitats. També és cert que, i és una realitat que no podem obviar, que per 47 milions de persones tenim el mateix nombre d'òptiques que tenen a un país com Itàlia, que tenen 60 milions de persones, o un país com Alemanya, que en tenen vora 80.000. Es calcula que cada professional té una mitjana de més de 2.600 pacients anuals i que cada establiment d'òptica dona serveis a més de 4.600 persones. Això voldria dir que realment podríem inferir ràpidament una dada que tenim moltes òptiques petites, que vol dir òptiques de proximitat, que estan liderades potser per una sola persona. Per això també ens vol dir que el servei de proximitat en el sector de l'òptica és envejable al nostre territori. Si miréssim per comunitats i dius, ostres, jo on m'hauria de muntar una òptica perquè em funcionés? Clar, si mirem per comunitats i pel nombre d'òptiques que hi ha, aquesta dada ens seria insuficient, perquè veiem, per exemple, si ens fixem les que hi ha més, doncs a Andalusia n'hi ha 1.875 centres, a Catalunya 1.392, a la Comunitat Valenciana 1.321 i a Madrid, per exemple, 1.453. Però clar, fixem-nos en Catalunya i la Comunitat Valenciana. Diem, ostres, estan més o menys igual, sí, però no hi ha la mateixa població. És a dir, si a Catalunya tenim uns 7 milions i mig de persones i a la Comunitat Valenciana són 4 milions i pico, doncs aviat veiem que a Catalunya tenim 5.000 i pico de pacients per òptica, quan a la Comunitat Valenciana estarien per 3.700, més o menys. Clar, dius, home, doncs anem a La Rioja, que només ne tenen 60, però és que resulta que La Rioja, que té 300 i pico mil habitants, doncs resulta que surten a menys a 5.200 pacients per òptica. En canvi, a Navarra, doncs sí que surten a més de 7.000, no? Vull dir que si feu una mica d'estudi de mercat veureu que de possibilitats n'hi ha i n'hi ha força. Quines són els avantatges de l'atenció a l'òptica? És a dir, a vegades, quan parlem amb vosaltres, amb els que esteu preparant-vos per ser òptics optometristes, com a última opció penseu un establiment d'òptica. I jo us diria que, mira, i moltes vegades la primera resposta és que l'horari de botiga és terrible, no? I jo us diria que l'horari el poseu vosaltres al vostre centre sanitari. Mira, jo poso com a exemple un dels nostres associats que després de la pandèmia va començar a tancar a les 6 de la tarda i va incrementar les seves ventes bastant. I jo li deia, escolta, m'has d'explicar això, com ho has fet. I ell em deia, jo estic molt convençut que tinc un centre sanitari, per tant, igual que vaig al fisio al migdia o vaig al dentista amb unes hores concertades, doncs jo també dono hores concertades al meu centre sanitari, els meus clients estan més contents i els meus treballadors també. Per tant, aquí ho deixo. Una altra cosa és que hi ha dos elements que molt bé em deia la meva companya de sales, que deia la passió. A les òptiques hi ha dues coses que es fan que són molt interessants. Una és una gran tasca de prevenció i detecció de problemes visuals que després acaben una derivació al metge oftalmòleg i que són d'alt agraïment i és molt emocionant quan des de l'òptica s'ha descobert, s'ha fet aquesta derivació i després ha salvat la visió d'una persona perquè l'afecció que presentava tenia poca simptomatologia i si no hagués passat per l'òptica doncs això no s'hagués vist. I una altra és que el fet que siguin centres físics sanitaris on un professional hi ha d'haver un òptic optometrista necessàriament, us diré que hi ha la part més impressionant i més apassionant d'aquesta feina i és que fareu la detecció del problema perquè fareu la revisió, donareu una prescripció i veureu quin és el resultat d'aquesta prescripció. Per tant, veureu tot el cicle d'aquella persona que ha passat per les vostres mans. I això és el que al final genera passió. I a més, si pensem que el sentit de la visió, el 95% de la població és el que manifesta que té més por a perdre i hi ha 6 de cada 10 persones que necessiten
una correcció òptica, us diria que podeu fer felices a moltes persones. Per tant, us diria que l'emprenedoria és quelcom que hauríeu de sopesar o hauríeu de tenir en compte dintre de les vostres opcions. I si us atreviu a somiar, ja també us diria que no necessàriament teniu per què anar sols, és a dir, que podeu anar acompanyats, perquè hi ha empreses, com seria l'empresa a la que avui represento, que és Natural Optics Group, que el que fem és un acompanyament, és a dir, vosaltres sou propietaris del vostre negoci i nosaltres us ajudem a que vosaltres pugueu exercir, pugueu fer d'òptics optometristes de la manera que vosaltres vulgueu, però donant-vos suport perquè sigueu competitius dintre del sector, que ja sabem que, doncs clar, quan tu comences i ets emprenedor, doncs diguéssim que no pots fer front a segons quins serveis. Nosaltres, al final, el que busquem són solucions exclusives per donar als nostres associats que els hi serveixin per fer front a totes les fases amb les que tindrà relació amb un pacient-client. I doncs, des de la fase del comunica, que treballem campanyes de màrqueting amb una anàlisi prèvia del mercat, tenint en compte la competència dels consumidors, també campanyes ad hoc a la zona on estigui ubicada l'òptica del nostre associat. Alhora, també treballem amb la part de l'atrau, d'aconseguir que vinguin clients al teu centre. Pensem que abans era superimportant estar a Passeig de Gràcia, però ja sabem que no necessàriament cal que tinguem la nostra òptica en un punt principal, que podem estar en segona línia, en tercera línia, estar en un petit barri, estar en una població petita i ser igualment presents perquè ens coneixen per altres mitjans, i la presència online de qualitat així ens ajudaria. Per què? Perquè tots busquem, cerquem productes, serveis per internet, i al final és una carta de presentació que esteu donant. Vull dir, us preocupeu potser de tenir un aparador molt bonic, però no de tenir una carta de presentació online que sigui adequada. Per què? Perquè cal aparèixer a les primeres posicions, perquè molt poques vegades vosaltres mateixos passeu de la primera pàgina que us dona el buscador, el cercador, perdó, i aconseguir cites prèvies, comunicar i promocionar les vostres campanyes, i al final nosaltres us oferim una web, un blog, un buscador d'òptiques on us puguin trobar i tenir bon posicionament. Us treballem els vostres mapes de Google perquè pugueu tenir un bon posicionament, i també les xarxes socials, que us generem contingut, però si a més no teniu temps per portar-les, doncs també tenim el servei de Community Manager. També donem servei de pantalla de televisió a l'aparador, i no és la pantalla en si, sinó que són els continguts que generem mensualment perquè tingui un dinamisme. També, a l'hora que els clients vinguin a la vostra òptica, tenim eines perquè pugueu vendre. El vendre és el contacte directe amb el client. He aconseguit, d'alguna manera, amb les campanyes que he fet, he aconseguit amb les meves publicacions online, he aconseguit que vinguin i que estiguin a la porta. I quan estan a la porta, necessito que entrin. I llavors hi ha dues coses que us diria que no podem fer per vosaltres, que són imprescindibles, i és que l'atenció professional i personalitzada només la podeu donar vosaltres, i per tant necessiteu trobar solucions adaptades a cada pacient, i que l'altra pota importantíssima és la recollida de dades, perquè si no feu una bona recollida de dades de qualitat, ni podreu contactar amb el client d'una manera qualitativa, de manera que no sigui una manera genèrica, sinó personalitzada, ni podreu fer una anàlisi de la salut del vostre negoci perquè sigui un millor negoci. Llavors, nosaltres, per quan arriba el pacient a la vostra òptica, intentem oferir-vos eines que serien serveis de gran empresa, però a preu de jove emprenedor, perquè pugueu ser competitius, és a dir, per no anar sols. Des d'un programa de gestió que us permet fer totes les gestions necessàries a l'òptica, i inclús que incorpora una plataforma per poder tenir contacte amb el client amb un servei de CRM, ulleres que dissenyem nosaltres des de la nostra central, que tenim dissenyadors exclusius només per les nostres muntures, i pensem que si el mercat, el 80% del mercat espanyol, el 80% de les muntures que es venen són fins a 120 euros, doncs nosaltres cobriríem tot aquest espectre amb muntures de primer preu, la línia Miro Jeans, que seria la línia jove, i la línia de públic més adult per home i per dona, doncs Antonio Miró i Moncine. També
producte propi personalitzat perquè pugueu ser competitius amb el sector, tant de líquids, lents de contacte, piles, i després acords amb proveïdors de primer nivell perquè vosaltres com a petits, diguéssim, us seria més difícil aconseguir unes bones condicions i d'aquesta manera tindríeu condicions amb tots els fabricants, amb gran quantitat de fabricants de lents de contacte, de muntures. També, a més, tenim plataforma de formació, el Natural Academy, perquè estigueu formats contínuament. Nosaltres fem mínim una formació setmanal o dues. Tenim un dissenyador especialitzat en interiorisme al sector per ajudar-vos a muntar el vostre centre, acords amb diferents entitats financeres per finançament a client final, servei d'implantació i d'auditoria del reglament de la Llei de Protecció de Dades i, finalment, també tenim el que seria la part de fidelització. Pensem que captar un client és molt més car que mantenir un client que ja està fidelitzat. Un client, mantenir-lo és 7 vegades més barat que captar-ne un de nou. I, al final, un client fidelitzat és un 67% més, és a dir, gasta un 67% més a l'òptica que la primera vegada. Jo sempre, quan estava a l'òptica, sempre deia el que costa és fer la primera venda, però si tu fas bé la teva feina i dones bones solucions al teu pacient, tornarà i la propera vegada en 10 minuts perquè dirà, tu ja saps el que jo necessito. Al final, el client compra d'ulleres amb lents de contactes menor perquè venen a fer-se la revisió anual, però amb ulleres triga uns 3 anys a tornar a l'òptica i, per tant, és imprescindible, si no vols que marxi, que mantenir-lo fidelitzat és tenir un contacte continuat amb el client, però un contacte que sigui un contacte que li interessi. Perquè li interessi ha de ser un contacte adaptat a les seves necessitats. I aquí és on veníem amb la recollida de dades, no? Per poder arribar a fer-li campanyes mitjançant e-mail, SMS o carta, però que tinguin sentit per a aquest client. I, finalment, també hi hauria la part de l'anàlisi de les vendes, del qualitatiu d'aquestes vendes, perquè si no saps on necessites millorar, no saps quines eines, quines coses tens que fer, quina formació, quines campanyes. Una anàlisi dels clients per saber quins clients són els que tinc, de quina zona són, quines edats tenen, quines campanyes els estic fent, qui m'està responent, qui no m'està responent, quin és el meu entorn, quina és la meva àrea d'influència, quina és la renta per càpita. Per això tenim el servei del Natural BI que amb l'ajuda de la intel·ligència artificial podem fer una anàlisi acurat de totes aquestes coses. I, finalment, també nosaltres creiem que perquè tot això funcioni cal el capital humà i tots els nostres associats tenen assignada 4 perfils assignats. Un seria l'assessor comercial, l'altre seria el gestor de serveis, que seria el que li fa de link amb la central amb tots els serveis que vulgui utilitzar, un altre seria el comercial de muntures i, finalment, tenim una línia directa d'atenció al client pels associats. I, a més, ens comuniquem via app donant totes les notícies del grup, de campanyes, del sector i una intranet en la que pots fer pots fer compres online les 365 dies de l'any, les 24 hores, una àrea econòmica, una àrea de serveis. És a dir, que al final el que intentem és posar-t'ho fàcil perquè puguis gaudir d'exercir com a òptic optometrista. I espero, amb això, haver generat una mica aquest coquet i que, d'alguna manera, si no us ho plantegeu, que també pugueu tenir dintre de les vostres plantejaments l'opció de ser emprenedors. Així que moltes gràcies i, per finalitzar, us havia deixat aquesta frase del Gandhi que diu que el futur depèn del que facis avui, que és el mateix que dir que la sort és la llavor que cau a la terra llaurada. Jo us diria llaureu, prepareu-vos, que teniu una molt bona oportunitat i el sector té les portes obertes. Gràcies.